Fas molt bé, Albert. Molt bé. La nena que està tan guapa. Que és tan guapa. A veure. Ja la pots posar al terra. Li fas unes caricietes abans de deixar-la anar, així, que m'ensenyi la carona. Oh, quina careta tan guapa! I com mou la la cueta! Juliet, vine! Vale. Juliet! Guapa, nena! Ole! Ai, ai! Ai, la nena!